Les responsabilitats que em van ser assignades van ser la regidoria de platja, salut pública i benestar animal. Tot i que la meva formació acadèmica i empatia personal em feia més valedor de la regidoria de via pública, amb les brigades. A la regidoria de platges no em van deixar encaixar en cap moment. Buscant l'entrellàs entre l'herència del govern anterior respecte a la licitació i les anomalies de les guinguetes, l'ocupació desmesurada de l'espai per part d'alguns concessionaris lluitant constantment contra el soroll i les activitats molestes, adjudicataris del servei que es creuen que són més els amos de les platges i que presumeixen banalment de que els ja estan regalades. Les males praxis denunciades per a un servidor. Saben vostès, membres del govern, que no vaig tenir el recolzament per dur a terme un canvi de regidoria fins i tot abans de sentir per part d'algun funcionari al meu despatx que em farien caure el departament si seguia així. Prova ha estat, entre altres, de la dificultat de no poder dur a terme la reestructuració del departament fins i tot abans d'agafar la responsabilitat de la regidoria, amb funcionaris i personal laboral prou qualificats professionalment per tal de millorar el desenvolupament de l'activitat i trencar amb una dinàmica viciada dels darrers anys. Tècnics i no tècnics que desenvolupen sota el meu criteri, el meu, la seva tasca més en decisions polítiques que en tècniques. Només cal que mireu el seu perfil acadèmic.